Club Natació Terrassa i Jet Cua Esport hauran de lluitar en les dues últimes jornades per evitar el play-out a la Copa Catalunya Femenina després de les derrotes de dissabte. L'equip de Vicente Gómez va perdre per 37 a 43 al pavelló del Pla del Bonaire davant del bàsquet Almeda, que està jugant l'accés a la final a 4 per jugar a la Lliga Femenina 2. Va ser un partit molt equilibrat, on els dos equips van estar més encertats en tasques defensives que no pas ofensives. Les agarenques van dominar el primer quart, però en el segon només van fer dos punts. L'Almeda, amb més determinació de cara a Cistella, va marxar al descans amb 13 a 19. A la represa, les de Gómez van millorar en atac. La responsabilitat va estar repartida en diferents jugadores i les locals afrontaven els últims 10 minuts amb només dos punts de desavantatge, 26 a 28. En el darrer quart, però, el Club Natació Terrassa va topar amb un rival amb major experiència en situacions límits i no va poder culminar la remuntada. Sí, no estem malament, el problema és aquest, que s'ha faltat circulació de pilota, s'ha faltat determinació en atac, en molts moments de partit que hem tingut el moment, la capacitat de donar-hi la volta al partit i no hem sigut capaços per aquesta falta de determinació, aquestes dubtes. Això ho porta a perdre partits. El mateix a l'equip, en aquesta segona fase de... Crec que portem ja, avui és el vuitè partit, em sembla que hem guanyat un, hem perdut set. Clar, quan tu fas un set, la confiança no és el que et sobra, justament. I per aquest motiu doncs, estem fallant tiros fàcils, entrades fàcils, i tenim dubtes a l'atacar. El Club Natació Terrassa continua últim i està obligat, com a mínim, a guanyar diumenge el Roser, un rival directe per viatjar a Viladecans a la darrera jornada amb opcions d'evitar la promoció. Precisament el conjunt de Jordi Justribó, en el seu retorn a Can Jofresa, va certificar la permanència en derrotar a domicili la Jet Cua Esport per 41 a 49. Les de Rafa Gutiérrez van anar sempre a remolc degut al seu pobre bagatge en el tir de camp. Només 5 punts en el primer quart van condicionar la resta del partit. El Viladecans va saber gestionar un coixí superior als 10 punts davant una Jet que va maquillar el marcador en l'últim quart. Les agarenques continuen vuitenes i un triomf en les dues últimes jornades certificaria ja la seva permanència. Diumenge rep el GIEC, un equip que ja no s'hi juga res.